Si us agrada el gènere de novel·la negra o crònica negra, aquest any us recomano el llibre de Crims, de Carles Porta. Segurament us soni pels podcasts o la sèrie de televisió que aquest mateix autor protagonitza, però us garanteixo que llegir el llibre té un punt encara més captivador. El llibre conté 10 històries de crims, que són casos reals, que en el seu moment van tenir un impacte social molt elevat. L'autor ens convida a viure aquestes històries com si fóssim els mateixos protagonistes. I a mi personalment el que més m'agrada és que ens ensenya la part més fosca de la societat humana.